al CTTC disposem de la plataforma més avançada de Catalunya en recerca de noves xarxes del futur, on satèl·lits i xarxes terrestres conviuran com a una sola entitat. Durant els últims anys, les comunicacions per satèl·lit viuen una autèntica revolució amb l'aparició de noves tecnologies que permeten desplegar constel·lacions d'òrbita baixa a un cost molt reduït. Gràcies al Laboratori de Comunicacions Satel·litals i Resilients del CTTC, podem dibuixar i experimentar com serà el futur. Enllaços amb múltiples satèl·lits, antenes, estacions terrestres i clústers d'intel·ligència artificial ens permeten dissenyar nous escenaris mai vistos. Salvament i rescat de persones en indrets remots, desplegament immediat de xarxes mòbils en catàstrofes naturals, seguiment d'equips d'emergència en entorns rurals, comunicació de mòbils intel·ligents amb satèl·lits per a situacions d'alerta i serveis crítics de banda ampla amb vaixells i embarcacions d'alta mar. Amb les noves tecnologies multiòrbita, multibanda, multisatèl·lit, apuntament de nova generació i intel·ligència artificial, serà molt més fàcil comunicar-te amb qui sigui i on sigui. Al CTTC estem treballant perquè en el futur el lloc mai sigui una barrera per a comunicar-te, demanar ajuda o senzillament sentir-te a prop dels qui t'estimes.